Volem caminar cap al futur. Per això volem obrir les nostres portes a tots i donar a conèixer el que ens identifica, el que ens ha fet arribar on estem. Volem cantar. Va, xiquets, anem a devanar. Per ahí hi ha una estoreta velleta, per a la falla de Sant Josep, el tío Pep. Parlar del cant és parlar de la xicoteta plaça de Sant Roc, on el passat encara reviscola entre els seus cantons i voreres. Més de 35 anys d'història s'amaguen en les veus i els cants dels xiquets, que cada any porten al present la il·lusió renovadora de la Festa de les Falles, que cada any conten històries del cor i ànima de Torrent. És tan interessant això que m'encantaria saber molt més. Sí? De veritat? És tan estrany que un xiquet com tu s'interessa per els costums i tradicions. Cada any, a la proximitat del mes de març, els xiquets torrentins de totes les edats es reunim per a cantar el film musical i pregó inicial de la festa fallera. Però quan va néixer este concurs? Com va arribar fins a la nostra ciutat? Per quines etapes ha passat fins convertir-se en el pregó i l'excel·lència de les falles? El concurs del cant de l'Estoreta es va crear en Torrent en 1977 per la Falla Sant Roc, sent el concurs infantil més antic de la capital de l'Horta Sud, dedicat a difondre la cultura i les tradicions valencianes. Xics, la importància del cant de l'Estoreta han de situar-la a Torrent en els anys 70, on no existia cap activitat infantil, llevant la cabalgata del ninot. Per tant, podem dir que es tracta del concurs de GA, de les activitats culturals infantils en la capital de l'Horta Sud? Així és, doncs, la seva valua radica en el fet que dit Festival de l'Estoreta porta del passat veus, tradicions i costums, un referent cultural que forma part de la nostra història. Mireu, mireu, per allí venen assajant el tradicional cant. Va, xiquets, anem a demanar. Per ahí hi ha una estoreta velleta, per a la falla de Sant Josep, el tío Pep. Més que siga la tapa hora del comú, número 1.